Som aquí. Jo gasto normalment el cognom del meu pare, però a part de tot li he canviat una vocal i he posat la E perquè fos en català correcte i per distingir-me d'ell, perquè tots ens diem Enric. Però és que el cognom de la meva mare, Figueres, que és de l'Escala, és el cognom del seu pare. O sigui, ella és Figueres Cros i la seva mare era la Maria Cros Callol. I així successivament. I si volem seguir la línia de les dones a base de cognoms ens perdem, perquè ha estat esborrada sempre. I siguent de poble, de l'Escala, hi ha una altra línia més important. O sigui, la meva mare és de la Baiona, que ve de Cal Baió. L'escala meva és... Jo soc mig escalenc, soc mig barceloní i mig escalenc. L'escala meva és una mica mítica, però és un món que té 4 punts cardinals, diguem. Aquí té el mar, allà terra endins presidida pel Canigó, a davant les muntanyes de Roses i el Camp d'Orfeu, que és el límit visible, i al darrere més terra i el Montgó, que és l'altre límit. Ai, el Montgrí. O sigui, el Montgrí tanca per... I del Montgrí cap aquí, per mi, això ja és l'espai exterior, el món desconegut. Si jo pujo al Montgrí, al castell, esclar, evidentment miro per tots cantons, però quan miro cap allà és quan comença a agafar sentit. I li vaig dedicar aquest poema a la meva mare. Des del Montgrí veig Montgó, Sant Onofre, el Canigó, Norfeu, el Golf, Castelló, la noia de Cal Baió. Ha dit els 4 punts cardinals de l'escala i encara hi hauria un altre element molt important, que és que el mar a l'escala són 2, el golf i fora golf. I són 2 mons completament diferents de vitalitat, de moviment, de tot. I jo proposo que... Bé, golf s'escriu golf, però l'altre golf, aquell, que li posin un diacrític obert per distingir-ho. Ahir era 11 de setembre i un company va fer córrer un poema d'en Carner que es diu 1714, que no me'l sé ni me'n recordo de tot, però l'últim vers em va impressionar, que diu: poble vençut que sobreviu als reis. Mouen els peons molt drets, saben enrocar amb la llei, però algun dia d'aquests els farem escac al rei. Aquesta de poble vençut que sobreviu als reis m'ha fet pensar en una frase d'en Rodolf Llorenç i Jordana, que era de Vilafranca, gent del camp, gent del llamp, que diuen, que deia Catalunya, i no sé per què, penso que aquesta té Catalunya, poble dissortat, els catalans, gent afortunada. La llibertat, per mi, no és una cosa que es tingui o que no es tingui, sinó que forma part de l'essència de la humanitat i de l'univers. O sigui, la llibertat forma part de l'essència i limitar-la sempre és violència. Vaig trobar una foto del segle passat, o del segle passat no l'altre, dels principis de la fotografia, diguem, de 4 músics de l'escala amb instruments de cartró. I havia llegit que Pere Rigau Barretó havia compost una música nova de carnaval per Verges, que diu que va ser una cosa tan bona que fins i tot van aplaudir. I els hi vaig fer aquest poema, Pere Rigau Barretó i altres músics de la mateixa corda. Oh, xaixo, bou, barretó, harmoniosos complexos, sardanes a ple pistó i cantar valsos burlescos amb instruments de cartró.
I una també del tema de la llibertat, però canviant d'angle i de tot el que estem amb això, que és un poema dedicat a la persona que es pensa que l'objectiu d'aquesta vida és pujar a dalt de tot de l'escala social, diguem, no? El grimpaire que diuen. El grimpar és una mica arrossegar-se però cap amunt. Però jo ho he fet servir amb una altra imatge, que és l'am, l'interrogant de filferro, ben clavat al paladar, tires amunt, estupendo, felicitats, has picat. Com més estrenys la boqueta, més endins se't clava l'am. El pis de dalt t'enlluerna i no veus el fil tibant. I ni si un moment afluixa, ja igualment vas cap amunt. El dolor et desfigura, fins el confons amb la llum. La llum tan preciosa serà la mort per tu i et posarem corona d'all i julivert. Lluç! La federació entre diferents nacions oprimides és molt difícil perquè és molt diferent ser presoner de l'estat espanyol que està sotmès a Anglaterra o que ser un kurd i estar entre els turcs o ser un txetxè rodejat de russos. Cada dinàmica és diferent. Fins i tot és ben diferent de Catalunya al País Basc, que només cal anar de Catalunya a València, també és diferent. Però Catalunya, que tingui una cultura, universitat, diccionaris, de tots els nivells i un idioma funcionant sense estat, crec que és un cas únic crec que europeu al món. No ho sé. Ho vaig resumir en una quarteta que diu: són va com va els camins de la història. Si els provençals tots s'han tornat francesos, els catalans, de castellans, ni ho foren ni ho seran mai, per hòsties que ploguin. I acabarem amb una terça rima que li diuen, que vaig fer el dia que van anunciar que uns quants dels presoners polítics havien començat una vaga de la fam i em vaig acollonir. I em va sortir immediatament: hem de sortir de la presó per no morir. Que la raó no rebi més cops de bastó. Que la llei és que autoritat en té només la veritat. I el que vol és llibertat. Emprendre el vol fora del mur i veure el sol, sense altre fur ni manament. I si se'n surt, la gent i el vent podrem campar tranquil·lament i respirar. Molt bé! A veure quin dia ens podrem trobar tots a casa al carrer, que deia aquell.